La crisi de la Covid-19 ha obligat els mercats municipals a evolucionar i els ha fet més forts, i els ha ajudat també a fer un pas endavant. No només han implementat estrictes mesures d'higiene i seguretat, sinó que també en molts casos han incrementat les vendes gràcies al servei a domicili i a les comandes que inicialment, amb l'inici de la pandèmia, van començar a fer a través de WhatsApp. Han demostrat ser un servei necessari i ara confien que la gent aposti per aquest comerç de proximitat més que mai. Vaja, com havia passat tota la vida, com abans, perquè els mercats municipals sempre ha estat una cosa molt nostrada aquí a casa nostra i hem de fer-los tornar a brillar amb molta força. Avui hem convidat a plató el president de l'Associació de Comerciants del Mercat Municipal de Vic. Ell és en Xevi Fàbregas. Feia molt de temps que no ens visitava. Amb la seva visita ens centrarem avui sobretot amb el Mercat Municipal de Vic. Xevi, com estàs? Molt bé. Molt bé i molt content d'estar aquí un altre cop. Feia molt temps que no venies des d'abans de la pandèmia, no? Sí, feia molt temps que no venia i tenia moltes ganes de tornar i de veure-us. Mercat Municipal de Vic, el mercat municipal de la capital de la comarca. Tot això que estàvem dient de la Covid, de la pandèmia, us ha fet canviar totalment el xip. No per voluntat pròpia, sinó gairebé per força. Sí. Bueno, ens ha fet canviar, ens ha fet madurar i ens ha fet veure diferents perspectives. I sí, ens ha fet canviar moltes maneres de vendre, el servei a domicili que no fèiem i que fem, i també, com a mercat, jo penso que ens ha unit. Els comerciants hem sapigut entomar bé la responsabilitat que ens demanaven els nostres clients i la veritat és que estem molt contents. Que això perquè ara farem un flashback, un viatge en el passat. Va començar la pandèmia i us vau haver de buscar la vida perquè, òbviament, havíeu de continuar venent, despatxant, no? Vau començar a ofertar la possibilitat que la gent, a través de trucada o de WhatsApp, us poguessin fer comandes. Però inicialment, si no m'equivoco, aquestes comandes eren a cada parada, no? I cadascú assumia les seves. És a dir, en el teu cas, no? Us contactaven i feien la comanda a l'Angelet. Sí. Tot va començar amb la pandèmia, clar, ens van començar a restringir, estem parlant de temps, però... Fa 2 anys. Sí, però sembla que ho tinguem molt viu, encara. I, clar, la gent ens demanava, doncs, necessito això, necessito el que necessitava de la meva parada, i nosaltres els hi portàvem. Què passava? Que des del mercat vam veure que era un problema anar a tantes cases, tantes persones diferents, perquè la pandèmia, al principi no sabíem ben bé què passava, i vam decidir, doncs, unificar totes les compres en una. Diguéssim, tu pots, inclús ara encara ho pots fer, hi ha clients que ho fan. És a dir, a la carnisseria, a la fruiteria i a la peixateria. I tu demanes el que d'allò i dius, vale, he demanat aquestes 4 coses, m'ho dius a mi, li dius als 4 que li compres i després nosaltres ens posem d'acord. I cada setmana un de diferent li va portar el paquet amb aquell client. I això té un cost addicional o l'ha tingut mai un cost addicional? No, això no té cap cost cap ni un. Pel client no en té cap ni un, al contrari, que ens agrada molt que ens truquin i que ens vinguin a comprar i estem molt contents que ens truquin i que els hi portem el paquet. Pel client no té cap cost. Tot i la crisi heu augmentat gràcies a aquesta fórmula les vendes? Diguéssim, quan va començar el Covid vam deixar de vendre, diguéssim, perquè clar, la gent no venia a comprar, vam augmentar les vendes que no havíem fet mai a través del WhatsApp, i ara, doncs, ho mantenim. Ara, gràcies a això, hem aconseguit, doncs, arribar a un públic que no arribàvem abans. La pandèmia ens va perjudicar a tots, però també ens va beneficiar perquè vam descobrir un mercat que sense la pandèmia poder no haguéssim descobert. I heu agafat públics nous o no? És a dir, perquè clar, esteu oferint, vau començar a oferir una possibilitat nova que no existia. Això, clar, això pot atraure molt el públic jove, per exemple. Sí, és el públic que... El mercat té un públic gran i de mitjana edat i amb aquest tema hem aconseguit portar gent jove. Gent jove perquè la gent jove és molt còmoda i li va molt bé. Truca, fa la comanda i el bo que té el mercat o l'alimentació és que la gent truca i vol el paquet avui. És diferent que una peça de roba que tu la pots demanar avui i pot esperar 15 dies. No, la gent que vol menjar un tall de carn el vol avui, no el vol demà. Se'l vol menjar avui al vespre. Què fa la gent? truca i diu, porteu-me això, i això ho tenen avui mateix, i això el mercat ho ofereix. Oita, sou com Amazon, però un producte de proximitat. Sí, sí, i ràpid, i directe, és pim-pam. Això es compleix, vull dir... es compleix, sí, sí. Actualment, al Mercat Municipal de Vic, sou 12 parades, éreu 12 parades també abans de la pandèmia, per tant, ningú ha caigut, heu trobat la fórmula per mantenir-vos i fins i tot créixer. No només heu hagut d'inventar serveis nous com aquest de servei a domicili, sinó que heu hagut d'aplicar normes obligades com incrementar temes d'higiene, de seguretat de cara als clients. Això us han obligat a tots, però en un mercat municipal m'imagino que la inversió és molt superior perquè és un equipament enorme, no? Sí, bueno... a partir de la pandèmia, doncs clar, tot el tema de desinfeccions de carros, desinfeccions, clar, s'han tingut de multiplicar, sí, això... Però gràcies a Déu, mira, el mercat, com que destinàvem uns diners a fer diferents coses, com per exemple el dijous jardí, a fer... Clar, tot això ho vam haver de deixar fer, com que aquests diners els teníem, doncs els vam invertir, doncs, amb la seguretat dels nostres clients, que bàsicament és el que més ens preocupava, també. Que els clients vinguessin a comprar al mercat i estiguessin segurs i tranquils. Clar, a més vosaltres teniu la peculiaritat que teniu, compteu, amb els i les clientes més exigents, perquè és així, una persona que va a una gran superfície comercial també s'hi mira, evidentment, però no és tan exigent com una persona que busca el producte de proximitat i ve directament al mercat municipal, o us fan la comanda a través de telèfon o WhatsApp. Sí, bueno, el client que ve al mercat és un client que sap el que vol i busca qualitat. I on la va buscar? Doncs al mercat municipal. I troba la qualitat que busca. I clar, és un client exigent, que això ens agrada. De fet, a nosaltres, jo sempre ho dic, el client et posa a prova i tu t'has de superar. I has de saber atendre aquell client les seves necessitats. I això, al mercat en sabem i ens agrada molt que vinguin clients exigents i que ens demanin coses exigents. El lema del mercat municipal, històricament, quan té ja el mercat municipal de Vic de vida? Home, deu tindre uns 32 anys. Ja que sempre ha tingut el mateix lema, eslògan el bé, bo i barat. Esclar, però els temps canvien i els preus ara pugen. Bé, segur. Bo, també. Barat, també o no? També. També. Aguantem, aguantem. Com s'aguanta el tema de producte més econòmic que altres llocs? Bueno, bàsicament pel tema d'infraestructura. Com que som una infraestructura petita, els costos pugen, però no ens pugen tant com una infraestructura molt gran. I per això podem aguantar molt més la batzegada dels increments molt forts de l'electricitat, del gas, perquè és una infraestructura petita i com que som empreses familiars que tenim treballadors, tothom té treballadors, però és molt petit el volum que tens, doncs ho repercuteixes al benefici de l'empresa i no ho repercuteixes al client. I això què fa? Que el client valori que compra producte de qualitat, producte bo i amb un molt bon preu, que és el lema del mercat. Bo, bé i barat. Però tu creus que tothom ha captat els beneficis de comprar en un mercat municipal avui? És a dir, creus que tothom n'és conscient o que encara hi ha molta gent que ho ha de conèixer, això? Els mercats municipals han existit tota la vida. Però diríem, ens atreviríem a dir que hi ha molta gent que encara no té clar els beneficis de comprar un mercat municipal. Bueno, la gent que ve al mercat per primer cop és normal. No saps ben bé què trobaràs en un mercat. La gent que ve no sap el que hi ha. Quan ho proven, enganxa. El mercat enganxa. S'enganxen. Veuen que hi ha molta qualitat, que hi ha molta varietat de producte i això li agrada a la gent. I és producte de qualitat. I fresc. I fresc, esclar. Sí, és bàsic. En els últims anys vam parlar moltíssim de si el mercat municipal de Vic lluitava o treballava per fer una transformació, que si es feia nou, que si es traslladava a la part de baix. Es van parlar moltes coses, però això, la pandèmia, tornem amb la pandèmia, amb la Covid-19, us ha fet fer un canvi de xip i heu entès que de moment ara això no toca, que us heu de centrar en el negoci, que m'imagino que el que compta és mantenir-lo ara mateix. Sí, bàsicament el que estem mirant el dia a dia és conservar la clientela, augmentar-la, treballar, que per sort els clients que ens venen i que venen al mercat segueixen sent molt fidels i venen sempre a comprar al mercat, i això també és molt d'agrair. Però sí, la nostra prioritat ara és treballar, oferir els millors serveis que puguem al client, tots els serveis que els hi puguem donar, i treballar amb moltes ganes i molta il·lusió. D'on venen a comprar fins al mercat municipal? Bueno, Vic, l'avantatge que té és que és una ciutat, però jo sempre penso que Vic és com un poble. No els hi diguis, això que s'enfaden, les bigatanes i bigatans. Bueno, doncs... Vic és una ciutat. Vic és una ciutat molt maca i molt gran. Però ve gent de tota la comarca. Vic atrau molta gent de comarca i el mercat municipal atrau molta gent de comarca. I el bo que té el mercat municipal és que té el pàrquing a dalt. I la gent pot aparcar a dalt i pot vindre a comprar a baix. Que si compren, a més, l'aparcament els hi surt gratuït. Tenen una hora d'aparcament gratuït. Que és el que tardes a fer la compra. Sí, és perfecte. Vens, aparques, compres i ve gent de tota la comarca. I de fora de la comarca també ve molta gent a comprar. El que sí que heu anat fent són temes de promoció, accions per promocionar el mercat. Deies que el dijous llarder, per exemple, hi ha coses que heu deixat de fer, però abans de la pandèmia vau fer tota la pintada de les persianes de les parades que es troben tancades, que això va fer l'espai més atractiu, li va donar més color, més llum. Més vida. Sí, això era amb la pandèmia, que estàvem amb la pandèmia. Ah, ja era la pandèmia, és veritat, sí. Vam entrar en col·laboració amb l'Escola d'Arts d'Olot, amb l'Ajuntament de Vic, i nosaltres vam fer un col·lectiu a tres bandes i vam pintar les persianes que estan tancades del mercat, i la veritat és que aquests murals van quedar molt bé. La veritat és que estem molt contents d'aquesta acció. Va donar vida al mercat també. I dona, que de moment continuen les pintures allà. El mercat és molt gran. El problema del mercat és que és molt gran, però també ens va molt bé perquè tenim molt espai i podem esplaiar-nos molt. Ara aquest temps no podem fer moltes coses perquè hi ha la pandèmia i prioritzem la seguretat dels nostres clients a fer coses, però el que tenim ho mantenim. Tenim el dels llibres. Els llibres també, que és un punt que tu pots venir a deixar un llibre i emportar-te'n un altre, un intercanvi de llibres. Sí, sí. Quan vau començar teníeu, no sé quan, una bestiesa de títols. I n'hi ha molts, i ve molta gent a mirar els llibres. Sí, això és un punt molt... que a la gent li agrada molt, això. Maqueta? Teníeu la maqueta... Tenim una maqueta de Vic, la ciutat emmurallada del segle XIV, que això també agrada molt a la gent, que abans fèiem rutes guiades, que passa que ara amb la pandèmia també ho hem deixat de fer, però això també la gent la pot vindre a veure, tothom que vulgui, i és maca de veure, la veritat és que és molt maca de veure. Hi ha les explicacions, vull dir, que està molt bé. I d'ara en endavant teniu alguna altra acció prevista? És a dir, ara han començat ja els carnestoltes o carnavals, no? Han començat ja. Tinc present que per aquestes dates visites al mercat municipal i us veiem ambientats a tope. És obligatori, És obligatori. Pel carnaval és obligatori venir al mercat. Aquest any l'hem aplaçat, la farem igual que els fan els de Torelló, però el divendres estem preparant alguna cosa molt divertida. Jo penso que és... El divendres del Carnaval de Torelló. Del Carnaval de Torelló. I el dissabte farem Carnaval, sí. Ah, però el del divendres i del dissabte serà diferent. Diferent. Què serà? El divendres, ja t'ho pots imaginar una mica. El divendres és el dia que a Torelló fan... Ho puc dir? Ho pots dir, ho pots dir. Les senyoretes i homenots, no? Això mateix. La idea és aquesta. Sí, és que el mercat ens agrada molt també, agafar-nos les coses una mica amb conya, i penso que aquest dia és un dia per esplaiar-nos i que als clients també els agrada. I pel que fa a productes de cadascuna de les parades que conformeu al mercat municipal, de les 12 parades que hi ha, també heu notat una evolució pel tema de productes? És a dir, tots teniu el vostre negoci base, però m'imagino que també heu anat inventant, no? Sí. Heu augmentat el producte. Sí. Podem explicar algun cas o no? Bueno, això ho ha fet gairebé tothom. Per això ho dic. Gairebé tothom. Què hem fet? Perquè vosaltres heu anat elaborant, en el vostre cas, la vostra parada ha anat elaborant i elaboreu ja, no sé, moltes coses de tot. Sí. De tot no, moltes coses. Això ha estat una evolució en general del temps. Vam començar només venent producte fresc i ens hem anat especialitzant en producte ja elaborat i plats preparats. Això ho fem nosaltres que som carnissers, ho fa el fruiter, també prepara la fruita i la té preparada, el peixater també té molt producte de peix bo i preparat perquè la gent se l'endugui i que la gent no tingui feina. El que ha fet el mercat és evolucionar segons les demandes del públic. El públic avui en dia corre molt, té molt poc temps i necessita les coses molt preparades. Doncs el mercat ha evolucionat en aquest sentit. La pandèmia també ens ha ajudat a evolucionar cap a aquest camí. Hi ha espai al mercat municipal de Vic perquè s'incorporin nous negocis que actualment no disposa el mercat? És a dir, un negoci que allà no hi sigui. Això ho esteu buscant? Hi ha cabuda? El mercat és molt gran. Però busqueu? No, actualment ja et dic que ens centrem molt en mantenir el mercat i no ens hi hem posat. Amb tot això del Covid també ens ha vingut molta gent a fer propostes de fer moltes coses pel mercat que són molt interessants. Volien vindre uns a posar música en directe, coses molt interessants. Concerts? No ben bé concerts, però sí música ambientant, que estava molt bé, amb alguna parada en concret, doncs tenir algun músic, que penso que és molt bona idea, però amb el tema de la pandèmia no és el moment. No és el moment perquè s'ha de vigilar molt què fas i no fas. El que prioritzem ara és que el nostre client vingui a comprar i que tingui el 100% de seguretat que aquí pot venir i no hi ha cap problema. Hem comentat diverses coses, diversos motius de per què s'ha d'apostar per un mercat municipal, però va, ara et faig l'examen a tu. Punt número 1, Xevi, per què? Per què la gent ha de fer el pas de comprar en un mercat municipal i no anar tan sovint a una gran superfície? Et demanaré 3 motius, per tant els has d'escollir molt bé. El primer, quin seria el primer motiu? El primer motiu que ha de vindre al mercat, perquè trobarà producte fresc del dia. Penso que és un punt molt important. Que trobarà un servei molt personalitzat, molt de tu a tu, i que som carnissers, o peixaters, o fruiters, però sabem molt bé el que toquem. Cada persona sap molt bé el producte que toca, i el client que ve i et demana un producte en especial, sabem donar-li resposta molt ràpida amb aquell client. Que de fet només vosaltres podeu preparar la comanda a mida. Només ho podeu fer vosaltres, això. Sí. Clar, el client que ens demana un producte en especial o alguna manera del producte amb una immediatesa molt ràpida, això ho pot trobar al mercat, perquè el mercat és molt viu, és molt dinàmic, i el bo del mercat és que cada dia entra producte fresc i producte nou i li donem molta rotació al producte. Aquest és el primer motiu. El segon, de per què s'ha d'apostar per un mercat municipal? Perquè és comerç de proximitat, és quilòmetre zero i doncs un servei a la ciutat. Vens a comprar a la ciutat, fas ciutat, penso que és molt important això, fer ciutat i incorporat tots els termes de la ciutat a dins a la ciutat, no a l'exterior. I punt número 3? I punt número 3 perquè som... Això ens ho estem patillant completament, eh? Perquè som professionals i perquè ens agrada molt la nostra feina i dediquem moltes hores perquè el client vingui al mercat i surti satisfet. Jo penso que poques persones venen al mercat i no surten satisfetes. Diria que el 99% de gent que ve al mercat... Home, crec que ningú, eh? Sí, bueno, sempre hi ha algú que poder no ha sortit, però bueno... Bueno, aquella persona segur que aquell dia no ha sigut un bon dia. No ha tingut un bon dia. Exacte. O no és pel mercat, és per alguna altra cosa, però sí. Però el mercat és això, sabem donar molt bé el nostre servei. S'ha de desmitificar el fet que venir a un mercat municipal la compra surt més cara, no és així, no és cert. A una gran superfície comercial ens pot sortir més cara econòmicament i més cara de qualitat, perquè no acostuma a ser tan accentuada com la vostra, la qualitat d'una gran superfície. Nosaltres el bo que tenim és que tenim, com que és molt petit, sabem molt bé el que toquem, sabem el gènere que entrem, com el treballem cada dia i li donem sortida. Entra per un cantó, el posem al taulell, no hi ha molt moviment i podem oferir un preu molt bo i molt ajustat per aquest mateix motiu, perquè no tenim una gran infraestructura, no ens implica molts mitjans de transport per portar el gènere d'un cantó a l'altre, i això abarateix molt els costos. Tot el producte que trobem en un mercat municipal, entenem, pel que dius, pel que explica sempre a tothom, que és de prop, d'aquí al costat, no? Sí, és de proximitat. I la majoria acaba sent directament vostra, no? Sí, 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 sí. És de proximitat i, a més, el bo que té el mercat és que obre molt d'hora. El mercat municipal, sobretot el divendres i el dissabte, a les 7:30 del matí o a les 8 del matí, la gent ja ve a comprar. Tant d'hora ve la gent a comprar? Sí, perquè el producte és molt fresc i portem el gènere molt d'hora del matí. A quina hora us lleveu vosaltres per obrir el mercat un divendres o un dissabte? Molt d'hora. A quina hora et lleves cada dia? Molt d'hora. Què vol dir molt d'hora? Jo em solo llevar a les 3:30. Perquè avui he vist un WhatsApp teu de les 4 de la matinada. I a les 4 ja t'he dit ara que tinc un moment, perquè ja tenia la parada bastant organitzada. Que ja estaves a la parada a les 4 del matí. Sí, sí. A mi m'agrada llevar-me d'hora, organitzar-me molt tot el producte i sí, a mi m'agrada llevar-me molt d'hora. Déu-n'hi-do al cap de setmana, però deus dormir quan pots. No soc de dormir gaire, jo. Al cap de setmana aprofito i faig molt esport. Ves, ja dormirem en un altre moment, eh? Vic és una ciutat universitària. De fet, Osona és una ciutat universitària, perquè ara els estudis es van estenent per altres poblacions. Aquest any, aquesta universitat assolia la xifra dels 10.000 estudiants. És evident que també n'hi ha fora d'Osona, però la majoria es troben a la comarca d'Osona. Això ho noteu? Sí. Noteu que els estudiants venen? Sí, els estudiants venen... És la gent jove, estem parlant de la gent molt jove. Sí, sí, els estudiants venen... Diria que fa un parell d'anys que comencen a venir. Fins ara no solien venir al mercat. Comencen a venir. I el bo dels estudiants és que busquen producte elaborat, producte de qualitat, i aquests estudiants, quan marxen a veure els seus pares, venen al mercat a buscar el fuet, la llangonissa, el bull de Vic, que això també es va molt bé, que venen en partida doble. Venen a buscar el producte de cada dia, i a més el dia que se'n van al cap de setmana aprofiten per endur-se menjar pels de casa. Veus, així... Aprofitem. Venda doble. Sí, sí, sí. Al mercat deies que de tant divendres com dissabte obren molt d'hora, cap a 7:45 del matí, però quins dies obre el mercat municipal de Vic? El mercat municipal obrim cada dia d'hora. Dic el divendres o el dissabte perquè potser és el dia que la gent ve més d'hora. Perquè no treballen tant, no? Sí, però el mercat obrim cada... De fet, el dimarts, que és dia de mercat, també la gent ve d'hora a comprar, eh? Obriu de dimarts a dissabte, no? Sí, obrim de dimarts a dissabte, fem de... Al mercat pots convenir comprar a les 7 del matí o a les 8, fins a les 2. El divendres obrim tot el dia, des de les 7 del matí fins a les 8 del vespre, i el dissabte, doncs, fem de 7 a 3. Podeu fer alguna acció conjunta, això m'ho estic inventant i donarem voltes, no? Al Canal Taronja i al mercat. Podem fer alguna cosa? Home, sempre, això sí. Ja saps que a mi m'encanten aquestes coses. Els nous reptes ens agraden. Sempre ens emboliquem amb històries, tots, eh? Perfecte. Tots. Em sembla perfecte. No sé si podem comentar alguna cosa més abans d'acabar, Xevi, de futur, del mercat. De moment entenem que aneu fent. Destaquem aquest servei a domicili que es pot fer fent la comanda a diversos establiments, a diverses parades del mercat. Es fa la comanda, ells se n'ocupen d'agrupar-ho tot i de portar-nos-ho a casa, i sense cap cost addicional, que ens ho explicava a l'inici de l'entrevista en Xevi. Sí, correcte. Això és un servei que donem que penso que està molt bé, i res, que ens agrada molt que la gent ens vingui a veure, que estem molt contents, i això, que ara estem molt ficats a mantenir el mercat, a continuar treballant, que gràcies a Déu el client respon i no ens queixem que treballem, i res, que ens vinguin a veure, que ja sabem on som. I que no surt gratis, evidentment, però que una crisi com la del coronavirus no és per caure vençut. Vosaltres sou un exemple. Vosaltres heu plantat cara a aquesta situació i heu, fins i tot, millorat els negocis. Sí. Perquè és això. Els hem reinventat. Exacte. Sí, sí, sí. I estem molt contents, eh? De fet, ara que sembla que ja fem un pas més, esperem acabar el de fer, i que ja veiem una mica la llum, estem contents. Però això ha vingut per quedar-se, eh? Això ja no es traurà, aquest servei, per exemple. No, aquest servei ja no es traurà. No, no, això ho tenim claríssim, que aquest servei hi és. El vam implementar al principi que pensàvem, no sé com anirà, tots teníem aquella por. No, no, aquest servei està per estar al mercat, és part del mercat actualment, és part del mercat. I s'ha notat una baixada des de la pandèmia fins ara de comandes d'aquest tipus, o s'han anat mantenint? Bueno, amb l'època de confinament... Sí, en confinament era obligat fer comanda. Abans no ho sé perquè tampoc el teníem, aquest servei, però que es manté, sí que es manté. A la gent li agrada molt venir al mercat. És veritat que la gent que està acostumada a venir al mercat li agrada molt venir al mercat. Però la gent que també li agrada molt venir al mercat, però per motius de feina, de canalla, que no li és possible combinar-s'ho, sí que té la confiança del comerciant, que et truca i com que parla directament amb tu, per exemple, en el meu cas em diu «Xevi, els ossos que m'agraden a mi, el llumillo que saps, aquell llumillo que me'l tallis d'aquella manera», el client et confia molt, et confia en la seva comanda perquè per ell la carn és molt important, el peix o la fruita, i li confia amb el seu venedor de confiança que li porti el paquet a casa tal com ella el vindria a comprar a la botiga. És que de fet subministreu, veneu els productes de primera necessitat, no la carn, el peix, la verdura, la fruita, el més important de l'alimentació. Sí, el bàsic, el pa, el bàsic que ho venem al mercat. Bueno, i a partir de lo bàsic és això, cada parada també innova i elabora una àmplia gamma de coses. Exacte. Delicatessens, Sí, hem canviat el d'això, però estem molt contents, la veritat és que estem molt contents. Animem a tothom a visitar el Mercat Municipal de Vic. Ja sabeu, podeu aparcar gratuïtament a la part superior, que tenen un aparcament gran, podeu aparcar sense problemes, i si compreu al mercat, evidentment, teniu l'aparcament gratuït durant una hora, que hi ha temps de sobres de fer la compra en una hora. Perfecte, és així. No esperarem pas 2 anys, no, que torneu? No, però molt content, molt content d'haver vingut, la veritat. Molt contents també d'haver-vos pogut convidar i que hagueu acceptat la invitació. Sí, home, sí. Ara hem de venir, que també fa molts dies que no venim a gravar històries del mercat. Allà us esperarem. Doncs Xevi Fàbregas, president de l'Associació de Comerciants del Mercat Municipal de Vic, gràcies per visitar-nos avui. Gràcies a vosaltres, la veritat. Doncs bé, amb la visita d'avui d'en Xevi Fàbregas del Mercat Municipal de Vic, el que fem és tancar el programa aquí, en aquest punt. Tornem demà amb més Termòmetre, com sempre, a on? Doncs aquí, a Canal Taronja Televisió. Gràcies per seguir-nos un dia més. Que vagi bé. Should you call or fuck you and your friends that I'll never see again? Everybody but your dog, you can all fuck off.